No és veritat que l'Ajuntament de Rubí i el seu equip de govern no tingui cap responsabilitat en relació al referèndum i en la cessió d'espais electorals. Vostè ho sap i, per tant, si el que vol és no cedir espais electorals pels motius que siguin, aleshores expliqui-ho i ja està, i no passa res. Però el que no pot dir és que això és responsabilitat de la Generalitat i que vostè aquí ni entra ni surt. Hi ha una decisió que és seva, és del seu equip de govern, que és una decisió de no cedir espais electorals i la responsabilitat davant de la ciutadania i davant del futur és seva únicament. Aquest és el primer missatge que li volia dir. I el segon missatge que li volia transmetre és que si vostè el motiu real pel qual no vol cedir espais municipals és perquè vostè té por de les conseqüències que pugui tenir això a nivell legal per aquestes amenaces contínues per part de l'estat espanyol, li demano que ens cedeixi a aquells regidors que estem disposats a assumir qualsevol tipus de conseqüències per tal que la gent de Rubí pugui votar, perquè es pugui expressar lliurement, perquè pugui votar sí o no. Li demanem que de manera temporal ens cedeixi aquestes competències, aquesta capacitat d'obrir els espais municipals i vostès no tindran cap mena de risc davant de tot això. Però els demanem que vostès no col·laborin a posar traves a que la gent de Rubí es pugui expressar lliurement. Votar mai pot ser un delicte i aquí hi ha tot un seguit de regidors, des del PDeCAT, Esquerra Republicana, la UP, i estic convençut que també n'hi haurien d'altres, que estarien disposats a posar per davant de tot la legitimitat del poble català i la voluntat de votar de la gent de Rubí a les amenaces legals d'aquests tribunals que estan absolutament deslegitimats per dir-nos el que hem de fer i el que no hem de fer.